Voleu escoltar una història sorprenent? Una història sorprenent sobre la sorprenent aparició d'un sorprenent personatge amb la més meravellosa de les feines. Fer que tot el món sigui feliç. I és que estava destinat a ser qui és. Santa Claus! Thank you.
i sol·licituds. Una quantitat gairebé infinita de cartes que Nick estudia i llegeix personalment, sobretot per poder donar les instruccions correctes als elfs i que tot arribi als seus destinataris on toca. Carlos diu que el cotxe de Castell el vol tenir dirigit. No ho explica, però li agradaria que fos blau. I Isabel demana una caixa nova de pintures. I de quals colors? Demana Sant de Sant Martí. Que veuríem què podem fer, Sant de Claus? I el Martí vol una guitarra. Espanyola o elèctrica? De joguet, petitel, de joguet. Oh, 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 oh.
és la nit de Nadal. Santa Claus es vesteix amb el seu vestit de gala vermell blanc i va cap a l'estable on l'esperen en Rudolf i la resta dels seus reis. La nit serà molt llarga i el viatge encara més llarg, perquè són moltes les cases on l'han d'anar. Ni més ni manco, per tot el planeta. El compte enrere ja ha començat. En Nick, que arreu el seu trineu un sac màgic amb els regals per a tots els fiets i fietes escampats pel món, agafa les riendes amb força i amb un arri ben fort fa que els rans corrin sense aturar i de cop a volar.
mitjanit encara me sent un so que no pot ser més. És el riu de Santa Claus que passa volant pel cel i fa una aturada a cada casa, cada pis, cada apartament i per tot allà on l'espera per entregar els regals que li han demanat. Molt de silenci entra per si finestra o que es fumarà. A mi no li agraden més els fumarals, però és clar que tothom en té. Recordeu, xocolata i galetes. Encara que també qualsevol beguda calenta i un dolç ben saborós són prou per posar forces, ja que aquí, a feina tota la nit sense aturar-se, fins que no han complert thank you.
seva butaca per veure un xocolat i calent i unes galetes. Satisfet, mira per sa finestra com els elfs juguen el sereu. Fa un glob de xocolat, pensa en sa aventura que ha viscut i riu. We'll be right back.